Sens dubte, els cinc motius per venir a veure Wagner segurament hi ha més, però principalment són aquests. És, sense cap mena de dubte, el millor títol per començar amb Wagner. L'orquestra del teatre, realment els que van tenir l'oportunitat de venir al Capvespre dels Déus van veure que està en un estat de gràcia sensacional, és a dir, l'orquestra sona de meravelles. Els cors que hi ha en aquesta òpera són espectaculars. Si vostès van a una botiga i diuen, escolta, quiero un disco, no sé per què diuen en castellà, no? Quiero un disco de los highlights, de lo mejor de Wagner i de los coros, doncs hi hauran aquests. Un punt extremadament important i que per mi és molt sensible. Poden estar a casa per sopar. És a dir, començaran a les 8, a les 10 i mitja estan al carrer. No és com el Capvespre dels Déus, que comencen a les 7 de la tarda i a les 12 encara estan mirant allà que l'àrbitre dongui l'hora. I finalment, doncs, és un holandès que, es vesteix pels peus. Un holandès de los de antes, eh? En una producció que per mi, el meu modest criteri, és la millor de la temporada. I aquí els ensenyo unes fotografies, com veuen, és un tema marí, doncs hi ha mariners. I això és impagable. Poden veure aquí fins i tot un vaixell, no?, que entra en un quadre. És una producció sensacional. Jo la trobo fascinant, eh? Realment, després d'haver vist algunes produccions a nivell europeu que dius, ostres, això no ho acabo d'encaixar, doncs serà un plaer veure aquesta producció.